Maria Tiques, del Diari Esport. Em podries fer una valoració del partit i especialment de Salma, perquè va costar que entrés als partits per la lesió, i ara des de que ha tornat també va costar una mica que marqués, que trobés aquesta punteria, i avui doncs, ho ha fet tot bé. Sí, ha fet un gran partit, també perquè bueno, pel tipus de partit que tindríem avui amb espai a l'esquena de la seva línia defensiva. És una jugadora que ens dona molta profunditat i té aquesta capacitat, no?, de crear moltíssimes ocasions de gol. I bé, hem estat molt bé perquè el timing de desmarc ha estat molt bo, perquè les passadores han estat excel·lents i bueno, gràcies a això ha marcat 4 gols. Per nosaltres és una jugadora molt important. L'any passat, tota l'adaptació a nivell de, no?, passar-se l'atletisme 100% ara al futbol, doncs crec que el marge de millora encara el tenim, perquè és una jugadora molt de talent i que hem d'ajudar-la perquè ens pugui ajudar ja nosaltres també. Bueno, Jonathan, Arnau Ford de Carpetas Blaugrana. Aprovechando un poco la colaboración con los Rolling Stones, me gustaría mencionarte la canción de I Can't Get No Satisfaction. ¿Crees que se puede extrapolar este tema con el equipo, ya que hoy ha anotado 8 goles y siempre va por más? Bueno, tenemos que hacerlo y es cierto que hoy hemos estado... satisfacción, ¿no?, de la que comentas, que hemos estado un tramo del partido donde hemos tenido pérdidas relativamente fáciles, ¿no?, de ejecutar, y ahí hemos corrido un poco más, y con Tony Payne sabíamos que y con Martín Prieto sobre todo y Magabarro que teníamos que gestionar bien nuestros ataques. Pero bueno, en líneas generales creo que ha sido un gran partido, el ritmo competitivo que hemos tenido, el ritmo que han tenido también las que han entrado ha sido muy alto, jugadoras que llevaban acumulación de minutos y que les hemos podido dar descanso. Creo que hemos visto un equipo muy reconocible y a mí me ha gustado mucho lo que hemos visto hoy. Hola, Jonathan, Gemma Mallorca, de BTV. A mi m'agradaria doncs, posar-te sobre la taula el tema de la pilota d'or. És el tercer any consecutiu que cau aquí a casa i avui s'ha vist, no?, la gana que té de gol aquest equip, les ganes que tenen de jugar bé constantment. On està el sostre? Perquè ja han arribat a tot, no? Han guanyat pilotes d'or, heu guanyat tots els títols possibles. On voleu arribar? Yo creo que el que no han de mirar es on està el sostre, és intentar millorar cada dia, aixecar-te al matí, anar a l'entrenament, intentar donar la teva millor versió i competir al màxim nivell, que la gent que vingui al Johan pugui gaudir de tot el futbol que fem. Hi ha coses que es poden fer millor cada partit, hem d'analitzar el partit, si és cert que hem marcat 8 gols, que la gent s'ha divertit, jo crec, l'afició, però hi ha coses que no hem fet bé i hem d'analitzar-les per poder tornar a entrenar i poder tornar a millorar la nostra versió. L'any passat van guanyar 3 títols, la competició o la temporada té 4, per tant hi ha un marge per poder millorar. Tot això és molt difícil igualar-lo, és molt difícil superar-lo. Ara hem d'entrenar cada dia amb la intenció d'això. Hola, Jonathan, ¿qué tal? Ana Palet para la cadena SER. Esta semana contábamos que entre las 5 camisetas más vendidas del club se encuentran la de Alexia y la de Aitana, independientemente de masculino o femenino. Puede ser algo simbólico, pero ¿para ti qué representa esto? Bueno, que la gente está muy metida con el equipo, con la sección, bueno, por las alegrías, ¿no?, que en los últimos años les hemos podido dar, y también porque, bueno, al final cuando van a un evento como este, a un espectáculo, un partido de fútbol, la gente disfruta, y cuando tú disfrutas, pues tienen la necesidad de volver porque te lo pasas bien. Es nuestro deber y nuestra responsabilidad seguir insistiendo en entrenamiento, que todo lo que hacemos tiene que ir a la mejora diaria, en seguir dando alegrías a la afición para que, bueno, los más pequeños y las más pequeñas sigan teniendo referentes, no solo en el fútbol masculino, sino también en el fútbol femenino. Albert. Hola, Jonathan, Albert Ferran de RAC1. Et volia preguntar per Marta. Avui amb 400 partits, números de llegenda, una mica què significa, sobretot pel vestidor, ja no al terreny de joc, sinó una futbolista que arriba amb 400 partits amb la samarreta blaugrana. Sempre amb bona actitud, sempre amb bona cara, sempre predisposada, sempre llesta pel que pugui passar. L'any passat recordo un dels millors partits que va fer a la Supercopa, després de l'expulsió de la Irene, i no és casualitat que tingui aquest nivell, perquè sempre entrena bé, sempre té molt bona actitud, i això és exemplar per les seves companyes, per les més joves, per totes les jugadores que estan al vestidor. És una jugadora importantíssima perquè ens dona moltíssim, i quan juga ja veus el nivell que té, no?, aquesta gana d'incorporar-se després de passar, no?, de trepitjar. Ja estic molt content a nivell personal, a nivell professional, que li puguin sortir les coses, i els 400 partits parlen molt molt bé de tota la feina que ha fet i que encara està fent.